molt difícil però molt agradable. És una feina d'un gran equip de gent que els vull agrair a tots. No volen dir-nos perquè sempre ens deixarem a qualcú, però és això, gràcies a tothom que ha participat en aquest projecte. Pues crec que ens ho vam prendre en sèrio i hem fet la millor pel·lícula que hem pogut, bàsicament. Vam pensar que el millor que podíem fer era fer la pel·lícula sobre una persona i això és el que hem fet i bueno, esperant que us agradi. Poc a poquet feim justícia a un personatge que pareixia oblidat. La família és realment una cosa molt important. El rostre d'un artista és precisament la seva obra. Moltes gràcies.